Cartell de la revista Pèl i Ploma, Ramon Casas Carbó, 1899-1903. Vaig explicar el cartell Pèl i Ploma, realitzat per en Ramon Casas el 1899. És una litografia que parteix d'una pintura que ell havia fet a l'oli l'any abans. I el que és més interessant del cartell és justament la seva modernitat. Podem dir que Ramon Casas és l'artista que es dedica al cartellisme modern i que revoluciona aquest gènere. En aquest cas, es tracta d'una dona que està estirada en un divà amb una ploma i un pinzell. D'aquí que justament el títol de la revista que s'anuncia, Pèl i Ploma, fa referència a l'escriptura amb la ploma i el pinzell vol dir els dibuixos, a les obres artístiques que es reprodueixen en aquesta publicació. Era una publicació setmanal que valia 10 cèntims i que aquí expressa molt bé justament la propaganda. Els cartells havien de ser crits penjats a la paret i per tant havien de tenir una força comunicativa important. En aquest cas Ramon Casas, a partir de 1898, en què fan un concurs de cartells dedicats a la Casa Codorniu i a altres marques, comença la seva carrera com a cartellista. En l'època del modernisme, el cartellisme va ser un gènere de les arts gràfiques molt important. La publicitat de diferents marques, tant d'objectes, productes com de revistes, publicacions que van sortir a l'època, van ser, de fet, realitzades per pintors, artistes com en Ramon Casas. En Ramon Casas podem dir que és un dels més destacats. Ell va col·laborar amb diferents publicacions i trobem els seus dibuixos sobretot a la revista Pèl i Ploma. Pèl i Ploma és una revista que va ser promoguda per Miquel Utrillo i Ramon Casas i justament es va imprimir a la impremta de Miquel Utrillo. És a dir, que és un projecte col·lectiu on apareixen notícies relacionades amb el món de l'art i també apareixen escrits, tal com el seu nom indica. Escrits que tenen a veure amb la ploma de Miquel Utrillo i que expliquen quina és l'actualitat artística del moment i dibuixos bàsicament de dones, d'actualitats, de coses modernes que estan passant a Barcelona, a París o en altres llocs de l'esfera moderna de la mà del pinzell d'en Ramon Casas. Deia que a la col·lecció Balló tenim dues mostres molt interessants de Ramon Casas. Per un costat tenim una litografia del Pèl i Ploma, on apareix aquesta dona estirada en un divà fent propaganda de la publicació, i per altra banda tenim un dibuix, un esbós, per al cartell de l'anís del mono. En aquest cas apareix el mico amb l'ampolla d'anís, a partir de la qual es va fer el mono i la mona, és a dir, una manola que conjuntament amb el que era el logotip o la marca de l'anís servia per fer la propaganda, en aquest cas per fer el cartell d'aquesta marca Anís del Mono de Badalona.